Des de les 11 del matí, colles sardanistes vingudes de tot el país s'han trobat a Cardedeu per celebrar el concurs puntuable pel campionat de la Unió de Colles Sardanistes de Catalunya. Aquests concursos donen un impuls al món de la sardana. Hi ha moltíssims compositors de sardanes que en componen compositors joves. O sigui que la sardana va viva, ben viva. A Cardedeu potser està una mica de capa caiguda o la zona del Vallès, però en canvi tenim Granollers que dona molt de sí. I aquí l'estem intentant revifar encara més. Els participants han rebut un obsequi molt cardedeuenc, una bossa de borregos, el dolç típic de Cardedeu. Un cop finalitzades les sardanes de la competició, els assistents han fet un ball de germanor on hi han participat més de 300 persones, seguint les notes de la cobla principal del Llobregat. Es balla una sardana a tot el món, eh? A les cases catalanes de Perú, de Xile, es balla. Una sardana a tothom la mateixa. Aquest any ha sigut la Sardana Catalunya, de l'Enric Morera. A la tarda, l'agrupació sardanista ha celebrat el seu 64è aplec. Aquesta trobada se celebra des de l'any 1933, tot i que es va suspendre durant els anys de la Guerra Civil.